Hola, bona tarda. Eh, L'Alfonso ha dit fa una estona que tots treballaven en mecànica quàntica. Jo realment no, jo sóc un artista. Els artistes treballem en moltes coses al mateix temps i tal. Evidentment sí, estic implicat amb la qüestió quàntica, m'interessa molt. Com sempre m'ha interessat en realitat tot el món de la cultura i per mi això forma part de la cultura de la mateixa manera que pot formar part de la cultura el pensament científic, com el pensament filosòfic, si és que són coses diferents, o com el pensament artístic. Aleshores, el que no sóc és especialista. Un artista difícilment és un especialista, més aviat és tot el contrari, és una persona doncs, que observa el món i que, en fi, pensa coses al seu respecte, sovint molt equivocades, altres vegades encertades, però en qualsevol cas observem i bueno, tractem de produir, diguéssim, obres amb el màxim de llibertat possible i en alguns casos doncs, tractem doncs, de mostrar doncs, això, camins de llibertat. No? Aleshores, clar, altres coses també que tenen a veure doncs, diguéssim, amb el que fer artístic és també, o almenys des del meu punt de vista, és la perplexitat, no? O sigui, la perplexitat doncs, és aquell estat doncs, que et deixa, en fi, confús i no tan confús, o sigui, il·luminat i confús al mateix temps. I justament aquí estàvem parlant de coses similars. El gat està viu i està mort, l'electró o la partícula passa per aquest costat però també passa per aquest altre costat. Bueno, i això realment des del punt de vista inclús dels físics doncs és diguéssim, és generador de perplexitat, no diguem ja per als artistes com jo, no? Aleshores, justament per això he triat aquesta frase d'un dels pensadors de la mecànica quàntica i de la ciència del segle passat, que és en Richard Feynman, que diu això, o sigui, sabem que els objectes grans actuaran i sabem com. Però simplement les coses petites no actuen d'aquesta manera. Bueno, jo ho hem vist, no actuen d'aquesta manera, o sigui, actuen d'una altra manera completament diferent. Aleshores, de tota manera, clar, voldria marcar uns quants punts que, de fet, han estat d'interès per als artistes i que tenen a veure doncs, amb el desenvolupament de la ciència i amb el desenvolupament de la mecànica quàntica també, per què no? O sigui, justament una de les coses en fi, que són o que en un determinat moment van ser o sigui, generadores d'aquesta sorpresa és el descobriment per Planck de que l'energia no s'incrementa o decrementa per valors continus, sinó que hi ha salts, i aquests salts són els quanta. I per això la mecànica quàntica, o sigui, d'aquí surt la primera, diguéssim, una de les primeres troballes de la física quàntica, de la mecànica quàntica, o del pensament quàntic en física, i és que el món és discontinu. O sigui, el món és, des del punt de vista de la nomenclatura de la matemàtica, és discret. És a dir, està fet per parts discretes, o sigui, tenim partícules, i el nombre de partícules de l'univers és finit, no és infinit. O sigui, justament hem estat, necessitem l'infinit, per exemple, en matemàtica, per exemple, per calcular un límit o per calcular una integral, i tanmateix sabem que l'univers no té infinites partícules. Aleshores, això realment és un generador de perplexitat. O sigui, tenim un cervell que té un número finit de cèl·lules, és a dir, de neurones, i tanmateix som capaços de pensar una cosa que es diu infinit, i que justament és un número és un número, no és un número, és una entitat que està més enllà dels números. I a més és una entitat que, segons la matemàtica ja del segle XIX, a finals,
no era una única entitat, sinó que hi havia distintes qualitats d'infinit. Això també és, diguéssim, molt generador de perplexitat, almenys per a mi. Bé, no vull entrar tant en això, però bueno, sí, la qüestió aquesta de la discretitud del món és important pels artistes. També és, i en aquest sentit he posat uns quants valors, o sigui, per exemple, el temps de Planck, que és 10 elevat a menys 44 segons. Bueno, en fi, el 5.39 ja no el poso, o sigui, realment ara en aquest moment que estem parlant d'escales, com que estem parlant d'escales no m'interessa gaire especificar, o sigui, simplement estem dient que, bueno, que un 1 seguit de, perdó, un 0 seguit de 43 zeros i un 1 és el temps mínim pel qual es pot anar, diguem-ne, saltant en el temps, és a dir, són les partícules de temps segons aquest temps de Planck. O sigui, per exemple, la longitud de Planck, és a dir, la longitud mínima, és a dir, el gra de l'univers seria menys 35, perdó, de 10 elevat a menys 35. I la càrrega, per exemple, que és, en fi, la càrrega elèctrica d'un electró, que és la càrrega, diguéssim, mínima també, que es pot comunicar, és això, o sigui, és de l'ordre de 10 elevat a menys 19 coulombs. I el quàntum de llum, és a dir, la mínima quantitat de llum que podem tenir, el mínim element de llum, doncs és un fotó, que és, o sigui, un d'aquests elements amb els quals, doncs, en fi, vosaltres esteu treballant a l'ICFO, no? Després hi ha una altra qüestió, important que té a veure amb l'art i és l'aleatorietat. Per una banda hi ha aquesta aleatorietat, que ara diré alguna cosa, i després hi ha aquesta qüestió de les dualitats, o sigui, les dues dualitats que també ens ha explicat el Robert, o sigui, per una qüestió de la superposició i l'altra l'entrellaçament, són, en fi, ara en parlaré d'elles, però primer voldria marcar sobre la qüestió de l'aleatorietat perquè ve justament d'aquesta qüestió de la mesura, és a dir, ja a principis del segle passat, Heisenberg descobreix que no pot medir al mateix temps la posició d'una partícula i la velocitat. O sigui, si medeix la velocitat, la posició de la partícula és indefinida o no la pot definir tant. Si medeix la posició, la velocitat no la pot definir. És a dir, aquí hi ha un tira i afluixa entre la mesura d'una cosa i l'altra. I de tota manera, una cosa que és important a tenir en compte és que el valor de distància o el valor de velocitat, l'afinació del valor de velocitat és aleatòria, és a dir, que tant li fa que sigui una quantitat mínima com un quanta mínim més, o sigui, del que estàs medint. Per tant, aquí hi ha una qüestió que és molt important a les concepcions que hem tingut els artistes, els filòsofs, en fi, nosaltres els humans hem tingut, i és que fins ara, inclús ara mateix, estem tractant el món com si fos quelcom de predictible. I, clar, el món, en fi, era predictible per Laplace. Per exemple, Laplace deia, tu digue'm totes les variables d'un determinat sistema i jo et diré com evoluciona aquest sistema. Si tenim atzar és perquè no coneixem totes les variables d'aquest sistema. Bueno, això és una cosa fonamental per a la física laplaciana. Però és que, clar, per a la física quàntica, doncs l'atzar és una cosa intrínseca de la matèria, del món. I clar, aquesta cosa intrínseca vol dir que no és que hi hagi cap raó perquè l'atzar ocorri en un determinat moment. L'atzar ocorre i no hi ha cap raó perquè surti o aquest número o surti aquest altre, o el gat estigui mort o el gat estigui viu. O sigui, hi ha aquesta manca de precisió que realment fa que molta part de l'art realment en un determinat moment, que és justament a començament de segle, amb les vanguardies, es trobi desorientat. Per exemple, que no és art, en principi, però podria ser-ho, per què no? O sigui, jo crec que qualsevol podria, diguéssim, agafar aquesta imatge i fer una obra d'art, diguem-ne. Això, en realitat, és una representació d'un tipus de moviment
que és un moviment brownià, que es diuen, perquè Brown era un biòleg que en un determinat moment de la història, fa molts anys també, o sigui, em sembla ara mateix, no vull dir mentides, però crec que era contemporani de Darwin, és a dir, que fa molt de temps. O sigui, es mira el comportament del pol·len en una preparació microscòpica, és a dir, en una preparació aquosa, i l'home descobreix que hi ha partícules que van seguint un moviment completament impredictible. El Brown no va ser capaç de saber per què. O sigui, en realitat això es va descobrir en l'època d'Einstein, o sigui que en realitat el que estava passant era que les partícules de pol·len es movien perquè les molècules d'aigua xocaven aleatòriament i en direccions aleatòries i en velocitats aleatòries contra les partícules de pol·len, per tant les partícules de pol·len bellugaven d'un costat a l'altre. Igual que una mosca, això. O sigui, l'altre dia anava a mirar una papallona i feia això, feia aquest dibuix que jo tinc aquí. I bueno, si mires una mosca també fa això, o sigui, depèn de les característiques. És un tipus de moviment superinteressant, però, bueno, aquí en tindrem un altre moviment semblant, amb una dimensió fractal, no sé si heu sentit de parlar dels fractals, doncs, en fi, aquesta és una dimensió una mica menys, o sigui, omple el pla una mica menys que l'anterior, però, bueno, aquí no entraríem. Però mireu, aquí tenim una cosa que s'hi assembla bastant, i és un dibuix del Jackson Pollock, un quadre del Jackson Pollock que és de l'any 50. O un altre, també és del Jackson Pollock. Aquí el mireu, o sigui, ell, en fi, pinta fent utilitzant aquesta tècnica del dripping. El dripping és el gotejar, o sigui, agafa els pinzells, els omple de pintura i va, diguem-ne, deixant anar les gotes. Clar, això és un atzar encara laplacià, però en qualsevol cas representa, diguéssim, aquesta impredictibilitat que ja els físics feia ja molts de temps que havien dit, no? O sigui, havien postulat. Perdó, sí. Bueno, o sigui, aleshores jo voldria dir que voldria marcar o posar l'interès en qüestions de la discretitud aquesta de la que parlàvem, no? Les gotes, les partícules de pol·len, aquest fraccionament del món i de l'univers. No? És a dir, que clar, no és que estigui a les partícules aquest fraccionament, el tenim nosaltres, està en els ordinadors, està... En fi, en el cas dels ordinadors, per exemple, tinc un parell d'exemples, o sigui, un és la reconstitució de les formes, l'altre és la del color, i també hi ha la qüestió de les notes musicals. Però bueno, abans d'això, abans de mostrar-vos de fer el petit exemple que volia fer, voldria dir-vos que clar, que la discretitud aquesta també la tenim en l'alfabet. És a dir, clar, la producció de la parla, en fi, hem estat parlant, portem molta estona parlant, no? O sigui, la producció no sembla tan discontínua com com realment és, que en realitat és, però el que sí que és veritat és que nosaltres l'escrivim d'una manera completament discontínua, d'una manera discreta, és a dir, hem representat unes entitats que tampoc és que existeixin, perquè si un lingüista es posa a parlar, o sigui, es posa a analitzar la parla, els fonemes no se sap on comencen ni on acaben, és a dir que, en fi, aquesta història dels fonemes, doncs des del punt de vista de la lingüística podria ser discutible. Almenys alguns dels enfocs que han predominat en certes èpoques de la història. Aleshores, però de tota manera hi ha això. I després, doncs bé, ja dic que en la música tradicional també tenim discretitud i en realitat m'agradaria mostrar-vos això. Ara haig de sortir d'aquí per mostrar-vos-ho, o sigui, perquè tinc una aplicació en un llenguatge de programació que justament està dedicat a la generació, diguéssim, de comportaments o de programació, diguem-ne, d'esdeveniments multimèdia, bàsicament audiovisuals. Per exemple, mira, aquí aquí tinc un color tirant, en fi, al magenta, vull dir, aleshores, normalment en una representació de color d'un ordinador, o sigui,
diguéssim, es fa servir el que es diu l'RGB. L'RGB, diguéssim, és que bàsicament i molt ràpidament tu tens una quantitat de vermell, tens una quantitat de verd, tens una quantitat de blau. Doncs, bueno, aquí tinc aquesta quantitat de verd, un número que va de 0 a 255, perdó, de vermell, de verd, que també va de 0 a 255, i també de blau, que també va de 0 a 255. Mira, si jo ara li poso una mica més de verd, per exemple 6, jo almenys no veig cap variació. En canvi, per l'ordinador sí hi ha una variació. És a dir, que la discretitud de l'ordinador és una discretitud, diguéssim, d'ordre més petit encara, o més fi, que no pas la meva, i la que molts de vosaltres, que igual sí que hi ha algú que és capaç de percebre aquesta variació de color. Jo no. És a dir, per notar una variació de color, fixa't, haig de venir-me per aquí, no? O sigui, ja comença a clarejar, i ja, en realitat, doncs aquí això se'ns torna un blanc, no? Però, bueno, en qualsevol cas, nosaltres també tenim una percepció discreta, no? Les notes és el mateix, o sigui, aquí tenim un so, no sé si el tenim realment, sí que està aquí. El que passa és que no vull que soni gaire fort perquè no vull trencar oïdes de ningú. Mireu, per exemple, això és un so greu, no? I això doncs, és un so agut. Veieu que hi ha una diferència entre, diguéssim, de longitud d'ona entre el greu i l'agut, no? La longitud d'ona de l'agut és molt més curta, mentre que la longitud d'ona del so del greu doncs, és més llarga. La freqüència és més baixa, el període és més petit, és més llarg també, i la freqüència en aquest cas és més alta i el període és més curt, similar a la longitud d'ona. Bé, veieu aquí, jo vaig tocant el teclat i sí, clar, evidentment aquí vosaltres esteu, i jo també encara estem notant, diguéssim, petites diferències. Però mira, si jo vinc, en realitat, la capacitat d'aquest ordinador de fer, diguéssim, de posar altures discretes té un límit, i aquest límit és 22.050 perquè el que es diu freqüència de mostreig, és de 44.100 hertzis. Clar, no entraré en qüestions de per què això és la meitat, però bueno, és la meitat. D'això, bueno, en realitat és el teorema del mostreig, o sigui, forma part, vaja, és el teorema de Nyquist, però, en fi, això ho dic per aquí, però no realment, no en parlarem del teorema de Nyquist ara mateix, ni de la teoria en fi, de tota la teoria del mostreig, que és superinteressant i que, bueno... Però mireu, fixeu-vos, jo ara pujaré la freqüència també d'un en un en quantitats, diguéssim, múltiples d'això, submúltiples de 22.050. Què, noteu alguna cosa? Doncs jo no. És a dir, no augmenta. Encara que jo estigui augmentant la freqüència, perquè això augmenti, realment, fixa't, hem d'anar més de pressa. Encara més. Pràcticament això no es mou, no belluga, o sigui, perquè bellugui haig de venir aquí sí, aquí ja tinc una experiència diferent. És a dir, que pel so també tenim una discretització pel que fa a la percepció, no? Aleshores, apaguem això un momentet, ho apago. En la música també tenim coses semblants, no? És a dir que, aviam com va això, ventana... No, és verd, no? A veure, aquí hauríem de veure... Leer en voz alta no quiero... Ah, no, que és... ¿Cómo se hace? Aquí, muchas gracias, Robert. Vale, doncs ara passarem d'aquí... Bueno, aquí no, aquí... Vale, veus? O sigui, això és justament un dels nostres cracs, que és el Santiago Ramón y Cajal, va descobrir que el cervell era una cosa discontínua. És a dir, que hi havia neurones. I que, a més, aquestes neurones estaven unides entre elles, tampoc entraré en molts detalls anatòmics, però estaven unides per una cosa que es diu sinapsi, que és un espai que està, diguéssim, aparentment buit i on, diguéssim, van a parar els neurotransmissors, que són els que finalment són substàncies químiques que diguéssim, indueixen una determinada resposta de la cèl·lula de la neurona que ve després. Ara, el que passa és que perquè això passi ha d'haver-hi moltes sinapsis d'aquestes que estiguin, diguem-ne,
que estiguin estimulades per caiguda o diguéssim, per la presència de neurotransmissors. O sigui, d'això en parlaríem molt, però no és el moment. De fet, en Roger Penrose, que és, en fi, és un dels divulgadors un Premi Nobel, divulgador tant del pensament quàntic com de la física com de la ciència, així en general, diu que aquí podria haver-hi a la sinapsi fenòmens quàntics. Bé, no entrarem en això, però aquí, per exemple, tenim una idea de la discretitud de la retina, o sigui, tenim cònons, tenim bastons, o sigui, són distints tipus de cèl·lules que capten diferents freqüències que finalment nosaltres les identifiquem com a experiència de color, per exemple. Però també tenim altres coses segurament a la retina que ens diuen, ens parlen de la nostra posició, per exemple. O sigui, podria haver-hi captors electromagnètics, perquè en realitat això és un captor electromagnètic i possiblement quàntic. A Austràlia teniu gent que és capaç de sentir el camp magnètic. Alguns diuen que el camp magnètic de la Terra. Alguns diuen que això està a la retina, el sensor. Però bueno, en fi. Això són conjectures, o sigui, i també parlarem de més conjectures. Bé, això en fi, és una representació estirada de la còclea que en realitat té tots els sensors, o sigui, l'oïda interna té tots els sensors que són capaços de ser estimulats pel son, però n'hi ha un que és aquest, o sigui, que és que és l'òrgan de Corti, que té 35.000 cèl·lules. Té 35.000 cèl·lules, no té 40.000, ni 20.000, ni 10.000, o sigui, té un número, diguéssim, discret de cèl·lules, i cada una serveix per a detectar, diguéssim, un tipus de comportament. Bàsicament, aquestes d'aquí capten els sons aguts, mentre que aquestes són més sensibles als sons greus, les que són, diguéssim, d'això se'n diu l'àpex i d'això se'n diu en fi, la base. No entrarem més, però simplement perquè veieu que l'oïda és una cosa, diguéssim, també discreta, igual que la resta del cervell, perquè en realitat l'oïda, la visió, etc., no són altra cosa que dispositius que són són sensors del cervell, o sigui, són les finestres al món, són finestres inexactes, imperfectes o no completament acurades, perquè això de la perfecció en realitat és un concepte poder massa platònic, però en qualsevol cas són les nostres finestres al món i que fan que tinguem una determinada forma d'entendre el món i que ens impedeixen d'altra manera que veiem el món d'altres maneres. No? Per això tota la instrumentació científica, que és superimportant, o sigui, la instrumentació científica va més enllà dels nostres diguem-ne, sentits. No? Mira, volia mostrar-vos la qüestió de la dualitat amb aquest exemple. Vaja, el Safari no encuentra. Vaja, doncs ara sí que... ara m'has fet pols. Aviam on estic. Doncs si no ho puc fer-ho, aquest és el meu telèfon, aviam si fins ara teníem internet, però ara sembla ser que està connectat, no? A veure si vinc aquí, diu que no quiere. Bueno, doncs ara el problema serà que... mira, aquest sí que me'l deixa. Bueno, però aquest no m'interessa gaire. M'interessa més aquest. Mireu, la música, inclús d'abans d'en Bach, això forma part de l'art de la fuga d'en Bach. És un dels corals, diguem-ne, que en realitat no està especificat quin tipus d'instrument l'ha de tocar, o sigui, són 4 instruments ideals. Doncs el cas és que la fuga forma part d'una manera de fer música que es diu contrapunt, no? I el contrapunt és en realitat una cosa, és una tècnica de fer anar al mateix temps veus diferents, és a dir, que tu cantes una veu, tu cantes una altra, jo canto una altra, i aleshores tots al mateix temps fem una cosa que no és ni aquella veu, ni la teva ni la meva, sinó que és el conjunt de la cosa que té diverses possibilitats. No? O sigui, per exemple, per això us volia fer escoltar això, aviam si ara no el sentim. Ah, sí. Doncs aquí teniu la veu inicial de la fuga, ara entra l'altra, una octava més amunt, ara entraria la baix,
baixar. Això, per cert, és una web, o sigui, ja no és ni una cosa que estigui dintre del meu ordinador, això és una cosa que està. En fi, tu pots escriure el que vulguis, o sigui, jo em vaig dedicar a escriure aquesta petita, diguéssim, representació i doncs ara l'estem compartint perquè doncs, està a la xarxa disponible, és una aplicació, una aplicació web. Bé, si continuem amb això, en fi, aquí teníem un altre exemple que no el posarem, però també voldria mostrar, per exemple, en la literatura, no? O sigui, en la literatura tenim el famós El jardín de los senderos que se bifurcan, del Jorge Luis Borges, en el que poden passar totes les històries possibles. La veritat és que, a més que està superben escrit, en fi, jo amb la Clara Garí vam fer una obra fa molts anys, o sigui, sobre justament aquesta dualitat de la percepció i la percepció del temps, etc. I el cas és que vam haver de triar textos d'aquí, per això jo me'n recordava, no? Sí, perquè en realitat és un llibre que l'he treballat. Per exemple, el Tot esperant Godot doncs, també té aquesta dualitat. Mira, per exemple, aquí n'hi ha un que se'n recorda d'un arbre, pensa en un arbre i l'altre diu no, aquí no hi havia cap arbre. Bueno, han viscut dos moments completament diferents, no? O el Pedro Páramo, per exemple, que en realitat mostra doncs això, o sigui, universos on al mateix temps doncs, hi ha gent que està viva, gent que està morta, o sigui, tot el món, i això és molt mexicà també, o sigui, el món dels morts està present en la cultura dels vius també, no? O sigui, aleshores, en fi, que hi és també el pensament quàntic. Per exemple, aquí tenim el Nu en escalier, del Marcel Duchamp. Bueno, aquí és un nu, però clar, tenim totes les imatges, o sigui, tots els instants, o sigui, tenim totes les històries possibles, tenim o sigui, és el nu que baixa per l'escala, però que hem agafat tota la... Bueno, en realitat és una cosa que està molt en relació també amb el cinema, no? Aquí, per exemple, tenim un quadre del Joan Gris, el nostre Joan Gris, no? O sigui, que tenim doncs això, la guitarra, però clar, aquesta guitarra té totes les perspectives possibles al mateix temps, o sigui, té la que si me la miro de front, la que si me la miro una mica de la dreta, una mica de l'esquerra, tal, bueno, o sigui, està tot allà, no? Bé, o l'Escher, per exemple, l'Escher, doncs, aquí estan passant, diguéssim, coses impossibles, diguéssim, coses d'aquestes que et deixen perplexa, o això, aquesta escala que puja però que no que baixa, o això, o sigui, aquí tens totes les perspectives d'aquest ocell, bueno, en fi, d'aquest paisatge lunar, o aquí que tenim, diguéssim, 1000 històries que passen al mateix temps però que són impossibles, o sigui, perquè, clar, si aquesta escala és la veritat, aquesta no, o al revés, o sigui, aquesta és la veritat, aquesta d'aquí no, i aquesta, en fi, no sé, però aquesta, en fi, hi ha, diguéssim, una sèrie de confluències, és a dir, que jo crec que d'alguna manera tenen a veure, diguéssim, amb el pensament científic, no que això sigui ciència, però sí que l'artista ha viscut en el seu temps i que ha quedat influenciat, ha quedat tocat per aquesta qüestió, no? En realitat jo crec que hi ha moltes relacions entre el pensament artístic i el pensament científic, no per res, o sigui, sinó perquè simplement els científics i els artistes i en fi, tothom estem visquent al mateix lloc, en el mateix moment i per tant, diguéssim, compartim experiències i informacions, no? O això, aquesta cascada, bueno, fixeu-vos que el nivell d'arribada en realitat doncs, en fi, és el mateix nivell que el de caiguda, no? De la caiguda d'aigua. En la música contemporània està ple d'aleatorietat, també. O sigui, aquesta aleatorietat ha fascinat el Cage, que per exemple va estar fascinat per l'atzar i es va inspirar en el I Ching, per exemple, per generar, en el mètode, diguéssim, de generar d'això comportaments aleatoris, per exemple, té moltíssimes hores, per exemple, l'Atlas Eclipticalis, però també n'hi havia altres. Però també, si l'atzar més relacionat amb la ciència és el de Yanis Xenakis, que Yanis Xenakis era un enginyer que en realitat és l'autor del pavelló de l'Exposició Universal de 1957, que havia estat carregada a Le Corbusier. Ell treballava amb Le Corbusier, però Le Corbusier se'n va anar a la Índia a fer una unité d'habitació d'aquestes enormes que feia i va passar completament i li va deixar amb el Xenakis. Després van tenir problemes d'autoria. Bueno, això són altres coses. Però bueno, el cas és que en Xenakis, que es va inventar la música estocàstica i no aleatòria, realment pensava en un sistema particular, o sigui, no particular especial, sinó de partícules de so. En realitat es va inspirar en un personatge que va
va fer possible l'holografia per raig làser, que és el Denis Gabor. Denis Gabor, que li van donar el Premi Nobel, és el de The Wavelets, saps? O sigui, en francès les ondelettes i per nosaltres seria les ondetes, no? O sigui, va fer una cosa, o sigui, va justificar les transformades, que és un instrument matemàtic, ja no la de Laplace o ja no les de Fourier, sinó les transformades en ondes, en petites ondes. Això permet mirar el temps al mateix temps que estàs mirant la freqüència. Això és una cosa fonamental per a sintetitzar, diguéssim, imatges visibles amb holografia i també per a sintetitzar sons. En el cas del Xenakis, ell va fer un dels primers sintetitzadors granulars, no? Bé, n'hi ha moltes coses. Mira, jo mateix també n'he fet una fa molt de temps sobre la qüestió quàntica. O sigui, aquí hi ha una obra que en el 2004 vaig fer vaig fer amb el Centre Nacional de Microelectrònica d'aquí a Bellaterra per a Metrònom. Metrònom era una sala d'art que està dedicada a l'art d'avantguarda i la qüestió era que vaig demanar. Era una reflexió, es diu Megakai Micron. Megakai Micron és una reflexió sobre el que és molt gran i molt petit, és un concepte platònic, és a dir, platònic parla del que és molt gran i del que és molt petit i que en realitat dona pas a l'Aristòtil a pensar el que no té límit, és a dir, l'apeiron, és a dir, peres vol dir límit, apeiron vol dir que no té límit, doncs justament és una prèvia a la idea d'infinit. O sigui, una cosa que no té límit, en realitat ja està molt a prop de ser vist com l'infinit més senzill, és a dir, l'infinit dels números naturals. O sigui, aquí, en aquesta peça central, hi ha, diguem-ne, unes oblees de silici que vaig demanar que fessin al Centre Nacional de Microelectrònica amb l'escriptura de frases del Georg Cantor, frases de físics sobre el que és molt petit, d'astrònoms sobre el que és molt gran, en fi, estaven totes aquestes frases imprimides amb olees de silici, impreses amb olees de silici, i es projectaven, com podeu veure aquí, per exemple, sobre el terra, i a més eren transformades, o sigui, eren transformades com per exemple aquí. Aquí, per exemple, una de les coses que hi havia aquí era un microscopi que estava, diguéssim, enfocant un xip que havia estat despullat i aleshores, o sigui, es veia el xip, o sigui, totes les connexions del xip sobre això. Això és un objecte en 3D que té com a trama allò, no? O sigui, com es diu això? Que té com a trama el xip despullat, o sigui, el xip que, clar, la càpsula de polièster que té justament és per impedir que les pluges de partícules no et destrossin el xip. O sigui, perquè clar, el xip és una cosa molt... o sigui, la matèria en realitat, les partícules són molt delicades, clar. O sigui, aleshores, si tu tens un dispositiu que té uns transistors que són molt petits i tal, si li cau una mota, un tros de pols a sobre, doncs aleshores això, en fi, es desmunta, no? O, per exemple, aquí teniu una altra representació del xip, o això, no? O sigui, aquí en realitat hi ha hagut un so, i aquest so ha estat analitzat i ha agafat la superfície on teníem el xip, diguéssim, projectat, i l'ha deformat amb l'espectre d'aquell so, no? O sigui, aleshores, o aquí, per exemple, aquesta és una altra pantalla, que en aquest cas té una frase del Novalis que diu una cosa que a mi sempre m'ha impressionat, o sigui, tot el que és visible està lligat a l'invisible, tot l'audible està lligat a l'inaudible, tot el pensable potser està lligat a l'impensable. És a dir que, en fi, aquí hi ha aquell microscopi que està fent les... I aquí anem a una obra que no s'ha fet i que estem fent amb els artistes i científics del Quantum Art Lab, perquè som un grup de científics i 3 o 4 artistes. Som més científics que artistes, perquè estem per preguntar, sobretot. I justament hem pensat una peça sobre la superposició quàntica del gat aquest, o sigui, del gat de Schrödinger. És a dir, que aquí en realitat és un cub
que conté diferents estats d'aquest gat, no? És a dir, aleshores tu vas a un gat i vas a un forat, perquè el miraràs per un forat i veuràs l'estat en una situació, vas a l'altre forat i el veuràs en una altra situació. Clar, no és un gat de debò, és un gat que està, diguéssim, projectat a dintre d'una caixa, no? O sigui, aquesta caixa, doncs en realitat, doncs, en fi, tot això està fet amb uns microordinadors o miniordinadors o nanoordinadors que es diuen Raspberry Pi i que, bueno, que serveixen per a fer coses molt, molt senzilles, però en qualsevol cas d'alguna manera doncs ens permet de tenir fotografies o de projectar vídeos molt simples de l'estat del gat i que, clar, que evidentment tu el veuràs d'una determinada manera i que quan tornis a mirar doncs podria ser que no el veiessis de la mateixa manera, encara que sigui el mateix forat. Aquest seria un dels aspectes possibles que hem barrejat, o aquest altre. En fi, això és una cosa que segurament se sabrà a l'octubre que ve, perquè molt probablement portem aquesta obra al Festival d'Arts Electrònica de Linz, que és un festival que està especialitzat en la qüestió de l'aplicació o les aplicacions electròniques o de les telecomunicacions, etc. O sigui, tot el pensament tecno a les arts, no? En fi, tocant la qüestió quàntica, o sigui, el dels ordinadors quàntics, vull dir, jo he fet una petita experiència i amb això ho voldria acabar. Sabeu que els bits clàssics, doncs, en fi, o bé estan a 0 o bé estan a 1, però els qubits aquests no. Aquests qubits en realitat tenen una infinitat de possibilitats. Aquestes possibilitats, aquest vector. Aquest vector pot estar aquí, però també pot estar aquí, pot estar aquí, pot estar aquí, pot estar arreu. És a dir, que tots aquests són els valors que pot prendre un d'aquests bits. Mireu, aquí tenim 5 bits, aquí també tenim 5 bits, però aquesta posició, o sigui, aquesta acumulació de bits pot tenir una determinada probabilitat, pot tenir un determinat valor de que es produeixi. Un valor que, a més, o sigui, és si ens creiem l'infinit i ens creiem la matemàtica dels números reals, aquest número és infinit, o sigui, és dens, o sigui, és un conjunt dens en el que es diuen els conjunts dels números naturals, és a dir, que és un infinit que és l'infinit del continu que deia Cantor. Aleshores, fixeu-vos que, clar, que cada una d'aquestes, diguéssim, combinacions d'aquests 32 bits, cada una d'aquestes 32 combinacions de bits, de 5 bits, pot en un ordinador de 5 bits tenir qualsevol d'aquestes, diguéssim, qualsevol valor d'aquests. Aleshores, clar, això en realitat és una situació, diguéssim, interessant, però també aclaparadora. O sigui, perquè el que passa és que, clar, que en realitat això passa per a cada un dels eixos de mesura, és a dir, que si tu me deixes aquí pots tenir infinits números, si me deixes aquí també a la I també pots tenir infinits solucions i si mires aquí a la Z també tens. És a dir, que és una situació, diguem-ne, en fi, també perplexitzant, no? Bé, aleshores, si tinc sort, aquí tenim un ordinador quàntic. Bueno, no, això no és un ordinador quàntic. Això és una representació, és la interfície d'un ordinador quàntic, de l'ordinador quàntic d'IBM, doncs que ens permet, diguéssim, fer unes quantes coses. Per exemple, aquest estat, l'estat H, que és una de les portes, és la porta d'Adamart. Adamart va ser un matemàtic importantíssim, que... Bé, ara no entraré en les qüestions històriques d'ell, però en qualsevol cas aquesta és la porta d'Adamart, que justament permet una de les qüestions que hem estat, diguem-ne, d'això que hem estat considerant, que és la superposició. Les portes aquestes, les portes H, són portes que duen a superposicions o sigui, estats de superposició d'un bit. Per exemple, aquí tenim 5 superposicions, però si tornes a llegir resulta que també té una altra... Les portes quàntiques, per cert, tenen una cosa que és molt diferent, que són molt diferents de les portes normals en informàtica tradicional o clàssica, i és que si tu apliques 2 vegades la porta, resulta que et trobes amb el resultat anterior. Això no passa amb totes les funcions. Per exemple, si tu apliques un i, per exemple,
a dos valors, o sigui, del resultat de la funció i no pots saber com estaven els altres dos valors. O sigui, per exemple, si tu obtens un 0, pots pensar que tots els valors estaven a 0, que tots els valors, que hi havia un que estava a 0, que hi havia una 1, però pot ser també al revés, o sigui, una 1 i l'altra 0, i en qualsevol cas, el que no pot ser, l'única cosa que no podia ser és que tots estiguessin a 1 perquè tu has obtingut un 0, per exemple. Això ho he dit molt de pressa, però bueno, la qüestió és que és per mostrar aquesta qüestió, o sigui, és la reversibilitat d'aquestes portes, és a dir, tu pots tornar endarrere amb aquest món, amb aquests computadors quàntics. També pots fer altres coses com són les superposicions. De fet, si jo, mira, veus aquí, a més m'explica què és això i tal. Veus, aquí, per exemple, tinc és una porta que es diu CO, és a dir, que d'això, no, CO, com es diu aquesta? La poso aquí i veurem. O sigui, no sé si me la deixarà. Sí, me l'ha deixat. Bueno, aquesta porta, això, C no, és un no controlat, és a dir, que en realitat aquest no d'aquí dependria de l'estat que jo he tingut aquí. Una altra cosa interessant d'aquests, aviam si sortirà, bueno, una altra cosa interessant de la, aquí li posarem 1024 dispars, és que aquest tipus de computació quàntica s'assembla molt a la computació per DNA. Sabeu que també es pot, o sigui, el DNA també es pot fer servir, és a dir, la reacció en cadena de la polimerasa permet resoldre problemes d'aquests de tipus NP, per exemple, el famós problema del viatjant, és a dir, calcula quin és el camí més curt per anar d'aquesta ciutat a aquesta altra, o sigui, tens un conjunt de ciutats i tu et passeges per allà. Bueno, hi ha una solució que és, es fan el tub d'assaig, i es fan el tub d'assaig perquè tens milions de molècules de DNA que representen una determinada, les solucions, i finalment per un procés, diguéssim, darwinista de selecció, finalment arribes a la solució del camí que és el camí òptim, no? Però clar, això doncs, també serà un tipus de problema que podrà ser resolt per aquests ordinadors, justament per aquesta capacitat de representar molts més nombres i moltes més configuracions que el món real. Però com són aquestes configuracions? Doncs mira, si jo em poso en funció, o sigui, dic que no m'ho deixa fer. No m'ho deixa fer perquè no tinc internet de debò. O sigui, jo això ho estava mirant abans, però veig que l'internet no me'l deixa. Però bueno, en qualsevol cas, quan poses en marxa aquesta simulació, quina llàstima que no hi ha internet perquè ho podria fer perfectament. Però bueno, en fi, dispares la simulació, bé, si m'ho deixa una altra vegada. No, diu que no, que té un error, però aquest error és perquè no tinc connexió. Però bueno, és igual. La qüestió és que jo obtinc una sèrie d'això. Obtinc una sèrie de... aviam, us ho dic aquí. Això. O sigui, per una determinada... aviam amb què em sortirà això, ara m'he equivocat, però bueno, en fi. Bueno, ho tinc aquí. Veieu? Això que està aquí dalt. Veus, per exemple, de la combinació, per aquest programa, per exemple, tinc la combinació 1-1-1-0, m'han sortit 24 vegades que he repetit l'operació. És a dir, en 24 casos he obtingut aquest valor, aquesta combinació. En 33 casos he obtingut 101. En 25 casos he obtingut 1-0. I en 101 no, 1-0-1, vaja. I en 18 casos he obtingut, diguéssim, la combinació 1-0-0-1. I les altres diguem-ne, combinacions, o sigui, les altres 30 i pico, o sigui, no, 32, o sigui, les altres, en fi, 20 i tantes, doncs no estan. És a dir, que en realitat això em dona una determinada solució i les probabilitats que cada una de les 4 solucions tindria donada una població de resultats, no? O sigui, per això dic que és semblant a la computació, diguéssim, per DNA, o sigui, per material genètic, no? Clar, una vegada obtens aquestes coses, clar, tu pots fer, per exemple, això. Dic, què faig amb això? Doncs mira, bueno, això encara no, aviam, aquesta d'aquí. Diu, jo, mira, vull tocar una d'aquestes distribucions. Aquí hi ha una distribució, justament, no és aquesta, és una distribució que té les 32 combinacions, no? Aleshores, clar, molt simplement dius, mira, saps què? Tocarem tot això com si fossin notes. Una mica més fort.
És una manera seqüencial de veure-ho. Però jo podria dir, no, però és que no vull aquesta, vull una altra. Vull, per exemple, aquesta distribució, per exemple, la 19, que espero que no sigui la mateixa. Li demano que... Veus? És una altra, o sigui, té una altra entitat. Però clar, aquesta és una possibilitat de treballar amb aquest, però d'altra banda, clar, a mi em sedueix molt més, o sigui, treballar com si aquestes, de moment, perquè això són experiències que estic fent, això no és una obra, però bueno, o sigui, estic pensant què podria fer. Una d'aquestes possibilitats és utilitzar aquests espectres, perquè són espectres, com si fossin espectres de sons. I això és el que fa això, és a dir, si jo carrego una determinada configuració d'aquestes que he obtingut, en fi, entre aquests dies que estava preparant aquesta cosa, aquesta xerrada, per exemple aquesta, doncs obtindria, després de pensar una miqueta, això. I dic, i això se sent? Sí, se sent. El que passa és que està, o sigui, ho tinc, aviam què és això, aquest filtre. Això és un tipus de filtre especial que utilitza justament una transformada ràpida de Fourier, i que, bueno, si pujo el nivell, és aquest so. Si en lloc d'aquest so agafo un altre, que era el 19, que teníem, doncs, bueno, posarem el 17, que són 32. Aquest és el so que correspondria en aquesta altra, diguéssim, aquest altre resultat d'una determinada programació. I ja finalment, o sigui, agafo un altre, ja m'estaven en el 32, no, perdó, distribució, posem aquest 34, vinga, no, 30. Veus? Tenim aquesta altra. En fi, es produeixen una sèrie de sons que serien representatius d'un determinat resultat. Clar, amb això jo crec que ho podem deixar. És una obertura a una generació de so, que no una composició musical, però en qualsevol cas és un material que pot ser utilitzat per a fer música. I, bueno, en això estem, o sigui, en això estic i m'agradaria continuar-hi. En fi, moltes gràcies.